Molt bon vespre, estem al castell de Castellet, a Castellet i a la Gornal, al Penedès, i avui us venim a parlar no de castells, sinó de neules. Mireu, les neules són del segle XII, aproximadament, és de quan se'n té primera referència. En parla l'Eiximenis, el seu tractat del bon fer, del bon menjar, de la bona educació, està amb el tractat em sembla que és del rei Jaume I, també surten les neules que les donen als seus convidats per Nadal. La neula, diuen que l'origen és que hi havia una monja que es deia Sor Nebula, i Sor Nebula, que vol dir nebulosa, boira, així espessa, sí, Sor Nebula era la pastissera del convent. I diuen que un dia estava tota distreta amb les hòsties, perquè abans feien 15 centímetres, hòstia maca, que consti, feien 15 centímetres, estava com a distreta amb les hòsties i anava fent així, com amb corró, i li va sortir això. I ho va deixar a la vora del foc i mira, va aparèixer la neula. Ara bé, hi ha una altra versió que diuen que la Sor Nebula estava molt obnubilada amb alguna cosa que havia passat allà al convent i que estava molt emprenyada amb una monja que tenia al davant. I estava també, sí, amb l'hòstia, amb H, sí, fent corró, però es va emprenyar tant amb l'altre que va agafar unes cordents, el va posar dins l'hòstia que havia caragolat, li va bufar amb unes cordents a l'ull i li va clavar. I les cròniques diuen que de la mala hòstia sense H, amb l'hòstia amb H que tenia la Sor Nebula, que estava ennuvolada, li va treure un ull a la pobra Sor desgraciada. I en fi, per què us ho explico tot això? Perquè si per Nadal a casa teniu neules, ves al tant que no caiguin hòsties, enteneu? Bé, és igual. Bones festes.